Aquest document és el més antic que conserva l'Arxiu Municipal d'Altafulla. Es tracta del cadastre de l'any 1777, un registre administratiu on es descriuen els béns immobles rústics i urbans d'aquell any. Ara s'ha restaurat per conservar-lo. El pressupost de l'actuació ha estat de quasi 1.000 euros. Doncs una de les coses que ha fet Berta Blasi ha sigut treure aquest component en ferro, consolidar-ho i aleshores evitem que en el futur es puguin fer aquests forats. També altres restauracions importants, doncs, en paper japonès, els petits strips o a vegades que falta alguna vora del mateix document, doncs també s'ha consolidat. Després s'ha tornat a lligar, s'ha enquadernat en forma de llibre i sobretot se li han ficat una coberta. Aquesta actuació dona continuïtat al projecte de restauració de documents de l'arxiu, que es va iniciar a principis d'any precisament amb la digitalització d'aquest llibre. Així doncs, la ciutadania el pot consultar per internet. En un primer moment em van fer la digitalització perquè és un dels documents de l'arxiu més consultat i el segon pas ha estat doncs, la restauració d'aquest cadastre. No? I avui el presentem. N'estem molt contents perquè ha quedat doncs, el cadastre restaurat d'una manera fantàstica. El document original es troba a l'Arxiu Municipal a l'Ajuntament. Tot i això, el consistori treballa per habilitar un nou espai a l'edifici adjacent a les antigues escoles Teresa Manero, que recollirà el fons documental històric.